Els nadons també jugaven. Sabem que tots els nadons, la primera seva joguina són les mans dels pares, les seves mans, quan comencen a moure-la i tal, teníem el sonall, amb soroll. Això era com despertar un dels sentits del nadó. Quan començaven a caminar, més o menys, tenien un caminador de fusta i també tenien un arrossegador. En aquest cas era un cavallet, que van trobar moltíssim, però podia ser qualsevol animalet. Els nadons, sobretot les nenes, quan ja s'hi feien una miqueta més gran, les seves mares li feien nines. Les nines eren de roba. Li feien túnica, com les que portaven elles. Sabem que la primera nina que van trobar va ser de sac. La van trobar a Egipte, però d'Egipte van passar moltes joguines a Mesopotàmia. De Mesopotàmia van arribar a Grècia i de Grècia van arribar a Roma. Les nines també, si eren una família més acomodada i li podien fer com molt més coses, com ara aquestes nines, amb roba, amb el seu collaret, amb una bulleta. Aquesta bulleta li posaven als nens i a les nenes, que eren molt més petitons quan començaven a caminar, que eren com uns amulets. Després tenim les nines articulades, que podien ser de fang i d'os. N'hi havia nines que li feien ja les túniques, com aquesta. I aquesta, que és molt maca, amb la seva perruca, articulada d'os. I aquí estan totes les nines, conforme van evolucionant l'època romana, evolucionaven també les nines.